uma polícia, há outras coisas, como por exemplo, que as fara, pela possibilidade de comprar antes cotizantes. Eu digo, eu tenho 33 anos, mas faltam 5, aos compro, que vá. E aqui, as pode fazer mais e menos, ou se podes cobrar o máximo, ou o mínimo, ou não sei o quê. Pode ser um pedal especial, para umas peças de casa, que não tem dinheiro, não sei o quê. Isso, agora não somos, porque ainda não é arrivado. Por isso, que no futuro um poderá rescatar antes. Ali eu digo, aqueles que têm sido bancários e não cotizar, poderão cotizar posterior. Isso, recordeu-vos de mim, el dia que, a més ara ja s'està fent, de forma discreta, hi ha gent que jo conveni en la Seguretat Social, que vol dir que no estàs en actiu, però tu pagues la teva cotització assistida. Què passa? Hi ha gent que té malalties molt greus. Avui dic, si fos que tothom volgués cotitzar, jubilar-se amb la màxima, no tindríem una edat real a tots els països inferior a l'edat legal. Perquè això els representa uns coeficients reductors importants i la gent els accepta. Per què els accepta? Perquè fins ara, i això canviarà, per ajudar-te t'havien d'acomiadar. I quan t'acomiadaven, primer, hi havia un problema a la teva empresa, sindicats, patronal, tots es posaven d'acord per prejubilar. I tu el primer. Perquè si et prejubilaves, et pagaven a 45 dies per any, és volien que te n'anessis. I si portaves una sèrie d'anys, això estava molt bé. I et feies peculi, uns diners, que si esperaves 4 anys més, ni 5. Llavors tu fes els teus càlculs. Bueno, jo perdo tant per més durant el rest de la meva vida. Però de moment això, i si em moro demà? Doncs aquests diners ja els tinc. Clar, si visc 107 anys sí que no hauré fet negoci. Però i si resulta que aquest enfisem o aquest no sé què, o això no sé què? Escolta, i amb això ajudo els fills que tenen una hipoteca i més val una cosa amb una voluntat que dos tindré. Això diu que s'acabarà. Ara estan discutint de si el sistema austríac, si faran un fons de despido o d'acomiadament, que aquests diners, en comptes de tenir-los l'empresari, que si no te'ls ha de donar, s'hagin de pagar amb un fons i si t'acomiaden te'ls donen, però si no, si et jubiles el dia que et toca també et donaran alguna cosa i l'incentiu serà per jubilar-se. Avui dia la gent s'està jubilant abans perquè farà els seus càlculs. El dia que es puguin comprar anys, estic segura que això vindrà, cadascú veurà, els llibrals estarien contents, si li convé comprar-los o no. Si tu creus que vist per la teva salut i el no sé què, no val la pena perquè potser no viuràs gaire, perquè et vols gastar els diners ara si no els cobraràs. Però si tu calcules que la teva àvia, la teva mare i tots els teus parents han viscut 97 anys en amunt, doncs més me val pagar i mantenir, sí? I això ja veureu com un cop que s'apliqui. Això també es faran els ajustos. Clar, els ajustos seran uns o uns altres, segons el que la gent protesti i reclami. Jo penso que el reconeixement dels 9 mesos per fill és molt magre, que es vol apuntar una medalla per una empresa.